benvinguts a la Casa Bernat Padró, soc el Marc. Qui vingui a visitar la Casa Bernat Padró, el que trobarà en aquesta experiència és saber com s'elabora un vermut. Podràs veure el vi base, les infusions d'herbes, l'alcohol, totes les herbes les pots olorar a través d'unes infusions, després veuràs tot el procés a acabar el vermut dins d'una botella. Doncs hem arribat i el Marc ens ha començat a explicar des de tota la història que hi ha d'aquí a Vermuts Padró i tots els processos d'elaboració dels vermuts que fan, que són espectaculars. I hem acabat tastant tot el que ens ha explicat, fent un tast de 8 vermuts. Fer país és que tothom sàpiga una mica més de cultura de tots les begudes en general. És un producte que coneix molt la gent, però que igual té desconeixença a com es treballa aquest producte. Com més gent la conegui, com més gent la treballi, al final sortim guanyant tots. M'ha agradat moltíssim, a més de tota l'explicació i tota l'experiència, tota la part que tenen de poder olorar els aromes, poder tocar-los, poder veure'ls, i jo que sóc una persona que no m'agrada gaire el vermut, m'ha semblat fascinant l'experiència i a part els vermuts estan boníssims. Bon dia, benvinguts al restaurant gastrobotànic de Casa Padró. Fer país per Casa Padró és apostar per tots els productes i productors de la nostra terra. Qui vingui al gastrobotànic Casa Padró trobarà una experiència diferent a lo que estem acostumats, perquè és un tipus de cuina molt divertida i veureu que és una cuina que entra molt pels ulls. A la cuina apostem pels productes de proximitat, sobretot de la nostra terra, i a més, l'avantatge que tenim és que estem en un jardí botànic. Creiem que hi ha moltes coses que la gent no coneix i a través de la plataforma Fem País arriben a moltes persones. Mira, aquí us deixem uns aperitius. Començarem amb un cono de musclos en escabets, seguirem amb una esferificació d'oliva i un dels nostres vermuts amb un limequat. Doncs mira, en aquesta experiència hem vingut a Bràfim a fer una experiència gastronòmica i de tot el que ens han tret, que no ha sigut poc, el que més m'ha agradat ha sigut un tastet de bolets amb un ou que trencaves i ha sigut espectacular. A mi el que més m'ha agradat, i jo sóc més de peix, ha sigut el carpaccio de gamba i el bacallà amb la col cale. I també m'agrada molt el dolç, aleshores el postre, que hem fet un lemon pie. L'espai també és molt xulo, que també acompanya l'experiència.